En aquesta jornada es fa el reconeixement a l'equip de millor progressió i a l'equip que ha obtingut millors resultats i a través d'aquest reconeixement volem posar en valor la bona tasca que es fa a l'atenció primària de la Metropolitana Nord. També aprofitem per presentar els CARE, que són els cercles d'acompanyament i reflexió, que és la continuïtat del projecte Ens Cuidem, perquè en els equips d'atenció primària, en tots els professionals que ens trobem treballant en el dia a dia, aquest acompanyament emocional ens ajudarà a fer millor la nostra tasca, que és cuidar el pacient.